Les formes que utilitzen els estafadors a internet per estafar-te són tan diverses que es fa molt difícil d'explicar-les totes, però totes tenen un mateix patró. Volen obtenir informació sensible, com el teu número de compte bancari, les teves dades personals o contrasenyes, per així suplantar la teva identitat i obtenir un benefici econòmic. Desconfia sempre d'aquelles trucades telefòniques, missatges de mòbil, whatsapps o correus electrònics que et demanin dades personals. Els estafadors intentaran enganyar-te i es faran passar per un altre per robar-te. El teu banc, la teva companyia de llum, aigua o telèfon ja tenen les teves dades i no et demanaran mai que els hi facilitis dades sensibles a través de trucada, correu electrònic o clic en un enllaç. Si dubtes, truca directament o vés a la pàgina oficial d'internet i no cliquis cap enllaç que hagis rebut. També desconfia d'aquelles grans ofertes de productes o bé aquelles ofertes laborals on et demanen diners per tal de gestionar els papers.